Avui ens acompanya una jugadora d'hoquei excepcional. La seva història ve de llarg, d'una família apassionada per aquest esport que li ha llegat l'amor pels estics i els camps de gespa. Tant és així que ha acabat convertint-se en una de les àrbitres amb més projecció del moment. Jugadora d'hoquei, àrbitre nacional i internacional i formadora d'entrenadors, el seu món ha girat sempre al voltant de l'esport. Avui parlarem amb la Sandra Adey. Sandra Adey, una vida vinculada a l'hoquei que a més ve de família, de diverses generacions, el teu besavi, els teus tiets, el teu pare. T'imagines una vida sense hoquei herba? No me la imagino ni la voldria ara mateix, sabent el que ha significat i el que significa la meva vida. I la veritat és que bueno, el hoquei forma part de moltes de les facetes que em fan ser la Sandra d'avui i per tant no ho canviaria per res del món. Sandra, a més, tu has nascut a Terrassa, que ha estat bressol de l'hoquei herba, va acollir, a més, els Jocs Olímpics de Barcelona 92, i és cert que a Terrassa es respira hoquei, no? Hi ha moltes famílies, també estan al Samat, esteu vosaltres, al Sadell, el teu besavi, Salvador Salvatella, va ser dels pioners. Què comporta el que siguin tantes generacions d'hoquei? Al final és una cosa que vius des de ben petita, no? I ho veus a casa, ho sents i per tant acabes agafant aquest relleu que quatre generacions abans ja van començar i ho vius d'una manera molt especial, no? I a més ho vius d'aquesta manera tan intensa. A Terrassa, com dius, és la ciutat del hoquei on hi ha molts clubs. Nosaltres formem part del Club Egara des de sempre. I de fet encara hi segueixo vinculada, jugant, i la veritat és que bueno, no canviaria per res. O sigui, tu ja des de petita vas decidir que volies jugar a hoquei? M'hi vaig trobar, bàsicament. Des dels 3 anys em van donar un estic de hoquei i el Club Egara ha sigut com la meva segona casa, no? On vaig començar des dels més petits i anar pujant per totes les categories del club. I fins avui, que encara ara segueixo competint. És maco perquè és cert que hi ha ciutats vinculades a un esport i ahir lo lògic és que entre els nens, les generacions, vagin heredant aquesta passió per un esport, i en el cas de Terrassa és molt típic. Tu vas jugar, has estat jugadora molts anys i de cop vas decidir passar-te a l'altra banda i ser àrbitre. Com va ser aquest pas? Probablement, i molt probablement, perquè el meu pare és exàrbitre olímpic i sempre ho dic, a casa meva he tingut dos grans referents que m'han portat a seguir molt vinculada al que és el món del hoquei. Per una part, la meva mare, que és impulsora del projecte de Hoquei Plus, de persones amb discapacitat, i el meu pare, que actualment és president de la Federació Catalana de Hoquei i, a més, va ser àrbitre olímpic. El vam poder acompanyar a Atenes i a Pequín i, per tant, vam viure molt aquest fent-li suport en aquestes fites tan importants. I des de sempre ho he vist a casa, fins que vaig tenir l'oportunitat d'agafar aquest relleu, sense saber que probablement arribaria fins aquí, però sí que em va cridar l'atenció i em vaig atrevir a provar-ho. Ells, de fet, es van conèixer amb el món del hoquei, també, no? Sí, sempre dic que és una història d'amor molt maca, perquè el meu pare era l'entrenador de la meva mare, al Club Egara, i sí, és tota una vida conjunta que fins avui, i la veritat és que els veig i són com el mirall del que a mi m'agradaria ser, no? També, doncs, a mesura que em vaig fent gran. Com es viu l'arbitratge femení? És molt diferent del masculí? Jo no m'agrada distingir del que és l'arbitratge femení masculí, no? Que de fet crec que estem trencant barreres a poc a poc, i m'agrada parlar de la figura de l'àrbitre, no? En tot cas, sí que és veritat que aquest 2022, justament, hem fet un gran pas perquè hem començat a arbitrar parelles mixtes, que fins ara havia sigut un tema bastant tabú, que ningú s'atrevia a donar aquest pas. De fet, el meu primer partit de divisió d'honor masculina el vaig arbitrar per casualitat. Estava arbitrant un partit al polo a primera hora i em vaig quedar un atlètic polo, que és un partit dels més importants a nivell de divisió d'honor, i estava sentada a la grada i l'àrbitre portava 7 minuts de partit i es va lesionar.
i estaven arbitrant dos nois, i va ser curiós perquè els jugadors des de les banquetes van dir la Sandra està a l'altre costat del camp, que entri ella a arbitrar el partit. I allà va ser una mica, sense jo tenir-ho previst ni els jugadors tampoc, doncs trobar-te allà dintre i dir jo puc fer-ho perquè no es fa, no? I des d'aquell moment he sigut molt insistent en que això doncs, havia de començar a canviar i hem arribat fins avui doncs, amb un canvi bastant important en les últimes temporades. O sigui, per casualitat, perquè va fallar aquell àrbitre i estaves tu i et van reclamar, sí, sí. Vas fer el primer tàndem mixte i des d'aleshores els tàndems mixtes s'està veient que funcionen bé, tant en l'arbitratge de partits masculins com femenins. Com no? Femenins, efectivament. Això t'ha permès, en aquest 2022, fer una semifinal de la Lliga Masculina. Exacte. Jo sempre dic no, que teníem més tendència a fer parelles mixtes en partits femenins i jo sempre deia que no en tenia perquè això no es traspassava en partits masculins, no, també. Al final, l'arbitratge no es tracta, no et fa ser millor per ser home o dona, sinó per l'experiència, per la preparació i per si tu et sents doncs, capaç de treure un partit així, no? I això és el que avui en dia doncs, està canviant bastant i efectivament a les semifinals de la Final Four d'aquesta temporada vaig arbitrar el Polo Club de Campo i la veritat és que ho vaig gaudir moltíssim, igual que hagués gaudit un partit de la semifinal femenina. Clar, és que tu ho veus amb molta naturalitat, no? És el mateix un home que una dona arbitrant, però és que fins ara no es veien dones en els camps ni de futbol, ni de bàsquet, ni de res, no? Era un camp molt vetat a la dona, l'arbitratge. Creus que en aquest sentit, encara que siguis tan jove, ets una de les pioneres en l'arbitratge femení? Jo voldria ser-ho i, de fet, em fa ràbia moltes vegades pensar que això està sent notícia, no? Quan en realitat hauria d'estar molt normalitzat, perquè no és un tema de capacitats, no de sexe. Clar. I al final, sempre dic, no? Si hem de ser les pioneres, doncs jo encantada de ser-ho, d'obrir pas i de, al final ser una mica exemple per totes les noves generacions que estan pujant, sobretot de transmetre que nosaltres també som capaces i que es tracta d'estar allà i de voler fer-ho. De capacitat, com deies abans, i de que cada cop més noies s'animin a entrar en un terreny que fins ara estava bastant vetat a la dona. No? Per preparar un partit, un arbitratge, tant de masculí com de femení, com ho fas? Com et prepares? Jo sempre dic que sóc més, a vegades, una psicòloga i esportiva que una altra cosa, no? Al final, arbitrar comporta gestionar i lidiar amb situacions de moments de pressió, no? I per tant, treure el temple aquest de dir no passa res, hem de prendre decisions. Al final, el hockey és un joc molt ràpid, amb una bola molt petita, amb molta gent concentrada dintre un espai amb l'estic i la bola que quasi no es veu, al final és, si tens les eines t'has preparat per fer-ho, és estar allà i després gestionar i prendre decisions de forma ràpida. No? Al final és també ser capaç de lidiar doncs, amb jugadors que estan en un moment de pressió altíssima i veure com els pots rebaixar per poder tenir una conversa amb ells i veure que estàs allà jutjant i que els estàs ajudant i no perjudicant, sinó Clar. Que tu ets un aliat seu i que estàs allà per jutjar el que està passant, però no per perjudicar-los mai. Sí, perquè hi ha la imatge que l'àrbitre és el dolent sempre del partit, no? Quan no estàs d'acord amb una decisió. Això també és important, Lídia, mentalment, amb aquesta concepció. Totalment. Jo crec que cada cop s'està trencant una mica més, no?, amb això. Sobretot crec que és molt important donar a conèixer la feina que hi ha darrere de l'arbitratge, no? Moltes vegades es critica molt ràpid perquè és la figura fàcil, però també hi ha una feina molt... Jo treballo molt per poder estar donar el millor de mi a dintre el camp, no? I això crec que és important donar-ho a conèixer també per veure que hi ha una preparació. És a dir, els jugadors s'entrenen 3 dies a la setmana, els entrenadors tenen la seva estratègia pràctica, miren vídeos, els àrbitres també. Jo crec que a mesura que es vagi donant a conèixer més la preparació que hi ha darrere de l'arbitratge, es donarà més valor en aquesta figura que al final és imprescindible i fonamental perquè es doni el partit, no? I crec que això, almenys amb el hockey herba, ho estem aconseguint i cada vegada es té més respecte
i amb més bona consideració a la figura de l'àrbitre. Cap a una figura que ha estat sempre bastant menyspreada, bastant criticada, però ser el que dius, tant físicament com mentalment, l'àrbitre ha d'estar preparat. De fet, físicament aguanta un partit com un esportista normal, també, no? Aquesta vessant també l'heu de tractar. 100%. De fet, per mi una condició imprescindible és el tema físic, no? Com dius, i especialment si volem arbitrar partits de masculins, que normalment, i això és un fet natural i que hem d'acceptar, normalment són partits més físics o més amb un ritme una mica més alt, i per tant has de poder estar en aquest nivell i donar el millor de tu, no? Per tant, en el meu cas, jo l'entreno físic sí que és la meva prioritat, i després, evidentment, hi ha tota la part de gestió, doncs, de reglament, de normativa, anàlisis de vídeos i tot això, que hi ha una feina també, doncs, important a darrere. En el tema mental t'ajuda la teva mare psicològicament? Et diu, om, jo relaxa't? M'ha ajudat molt tenir una mare que és psicòloga, que sempre m'ha fet valorar molt més el fet de no, el càstig no serveix per res, sinó serveix la reflexió, no? I entendre per què estem fent una cosa i si t'equivoques trobar quina és la millor manera. Això ho he aplicat sempre dintre el camp, i també després ho extrapolo en el món del món laboral, no? També a l'hora de lidiar amb moments de pressió que dius, et relaxes, te n'adones que no es morirà ningú per res. I això, doncs, t'acaba fent treure moltes vegades d'importància coses que saps que no n'hi ha tant. Per què els àrbitres us critiquen tant des de les grades? Tu has sentit crítiques, insults, fins i tot? Som el blanco fàcil, sempre dic jo, no? I jo al final alguna vegada em plantejava dir, jo tampoc estic a favor de l'estratègia que està seguint aquell entrenador, la tàctica que està fent, no? I jo no el jutjo a ell dient-li que la pressió no la faria d'aquesta manera. Llavors entenc que ells tampoc s'han de posar en el paper que fem nosaltres, no? Darrere de cada partit hi ha una preparació molt important, sobretot en partits de divisions de Lliga Nacional, tops, on la prèvia al partit és fonamental perquè et surti bé, on tenim pla A i pla B per si el partit no va com nosaltres esperàvem, i al final és ser capaç de controlar i de gestionar, doncs, el joc durant tots els partits perquè tothom se senti còmode i que els jugadors també t'entenguin i et respectin les decisions, no? Jo crec que és bàsic que et vegin com un aliat i com algú que estan allà per ajudar-los i amb algú que puguin parlar i doncs tenir aquell moment de dir, et puc explicar les coses de com em sento perquè sé que tu m'estàs escoltant, no? El fet de ser dona, de cara als jugadors o a algun entrenador, has tingut algun problema? T'han respectat menys? T'han valorat menys? Si digués que no, segurament mentiria, no? I evidentment, en algun moment m'he pogut sentir infravalorada per el fet de ser dona, segurament, però en general el món del hockey és un món on hi ha molt respecte, on és molt familiar i per tant ens coneixem tots molt, no? Jo tinc la faceta de jugadora i d'àrbitre, al final ens acabem coneixent tots molt i per tant has de vigilar molt el que dius a dintre el camp perquè a fora ens acabem trobant a tot arreu. Això moltes vegades facilita el fet que la gent, a l'hora de dir les coses dintre el camp, t'ho digui d'una altra manera, i en general diria que no he tingut, per sort, cap experiència molt negativa que m'hagi fet repensar si vull seguir arbitrant, tot el contrari. Si en algun cas he tingut algun problema, he intentat sempre després afrontar-lo, esperar el temps necessari per poder solucionar-ho i veure com tirar endavant perquè no torni a passar. I per part del públic, en algun torneig internacional, el fet de ser dona, has tingut algun capítol desagradable? En el futbol els veiem. Què ha passat? No sé si amb l'hoquei potser no hi ha aquesta... Jo quan veig els àrbits del món de futbol dic, no m'agradaria estar en el seu lloc. Clar. Amb hoquei no és tan així. De fet, quan a nivell europeu o internacional, quan surts a fora, la figura de l'àrbit encara està més ben valorada. Uh-huh. Hi ha poca gent que s'atreveixi a perdre el temps d'anar a criticar l'àrbit. Sí que quan hi ha alguna cosa, evidentment, doncs, es diu, però és veritat que a més actualment amb l'eina del VAR, del vídeo, s'aconsegueix que al final hi hagin jugades que ja no siguin tan decisives a nivell de, com a figura de l'àrbit, sinó que tens un suport, i crec que això és un avanç molt important perquè
ens fa estar més tranquils a tots, no? El que està arbitrant, tant com els jugadors, també. Vas tenir un torneig internacional a Lille, a França, que va ser un punt d'inflexió, no? El salt internacional, què va suposar per la teva trajectòria? Efectivament, el Lille va ser el meu primer torneig a nivell europeu. En aquell moment, acostumada sempre a viatjar amb equip, amb el hockey, doncs et trobes allà sola en un altre país, amb l'anglès com a principal idioma, et fa espavilar molt. Jo sempre dic, m'encanta conèixer gent i el fet aquest de l'arbitratge m'ha permès això. Aquell va ser el meu primer torneig i n'he tingut molts altres i l'últim que vaig fer va ser aquest gener a Ghana. De fet, Sud-àfrica va ser campiona del... Vaig arbitrar la final, Ghana-Sud-àfrica. La final de la Copa de Nacions. I sempre dic que era l'única europea d'aquell torneig, no? I te n'adones que surts una mica de la bombolla aquesta en la que vivim i et fa espavilar, conèixer una altra cultura, conèixer un altre hockey, altres maneres d'arbitrar, doncs, però també de viure el hockey, i això t'omple. I jo crec que quan tornes aquí també et serveix per valorar el que tenim aquí i agafar aquestes eines i coses que has après per aplicar-les, no?, en el dia a dia. I tant, una àrbitra catalana, l'única europea seleccionada per la Copa de Nacions. Felicitats, perquè a més a la final vas fer un bon paper i realment és un salt important per les dones àrbitres catalanes, no? També treballes, has aplicat, m'imagino, també tots els teus coneixements de l'hoquei en la teva feina, que estàs en el departament de màrqueting de la firma esportiva Múnich. Sí, fins fa 4 mesos estava a Múnich, vaig fer un canvi de projecte fa res, i perquè portava allà 6 anys, a una marca que m'encanta i que la segueixo portant al cor. De fet, a Múnich es va llançar en el món del hockey amb calçat esportiu de hockey herba, entre altres perquè jo estava allà i vam decidir que era un projecte superinteressant en el qual sempre els donaré suport sempre que pugui. I actualment vaig fer un canvi de projecte perquè portava 6 anys i vaig decidir que era un moment de canvi, de provar noves coses. Estic a una agència de comunicació, també portant comunicació de diverses marques, i sempre ho dic, no? El meu món laboral està molt relacionat sobretot amb el que és també arbitratge, no? Que és el món de la comunicació, no? El que ens serveix per entendre'ns entre tots i trobar el llenguatge perfecte per cada moment. Has pogut desenvolupar la teva passió per l'esport en aquestes empreses, 6 anys a Múnich, que també és una llarga vida professional. I també estàs ara a la Federació Catalana ajudant amb temes d'entrenament d'equips. El que faig a la federació és donar suport en els cursos d'entrenadors que es fan cada inici de temporada, hi ha diversos nivells, i jo faig la part de reglament. El fet de ser àrbitre i explicar aquesta part més tècnica en els entrenadors és una manera també de que tinguin la visió que tenim els àrbitres i traspassar-los a ells. Jo crec que és interessant perquè a més es creen debats positius, però que ells també veuen quina és la manera com nosaltres treballem aquest reglament, no? De com l'interioritzem, com el treballem, com l'aprenem i crec que és em fa tenir aquest vincle amb els entrenadors que crec que també és superimportant. Tu has dit abans que el teu pare també va ser àrbitre internacional, va estar als Jocs Olímpics. T'agradaria arribar tan lluny com ell? M'agradaria. Cada cop que em faig més gran me n'adono que al final l'esport són molts factors. Si fos per mi, et diria que, evidentment, el somni més gran de qualsevol esportista, no?, són uns Jocs Olímpics, però és veritat que això requereix molt temps, requereix organització, prescindir de moltes coses, no?, que al final te n'adones quan et fas gran que el temps és or. I, per tant, també hi ha una part de sort, una part de coses que ja no estan en el teu voltant. Si és per mi, jo crec que estic seguint els passos que toquen en el moment que toca. De fet, ara el juliol me'n vaig a Bèlgica a arbitrar l'europeu de sub-21, masculí i femení, que també hi haurà parelles mixtes. I al final són fites que s'han d'anar assolint per si algun dia fer aquest pas més gran i arribar, per exemple, a uns Jocs Olímpics, a un Mundial, o a un europeu absolut. Parlaves dels àrbitres mixtes, vull dir, s'està expandint molt l'arbitratge mixta a l'hoquei herba. És cada cop més habitual, doncs. Totalment. De fet, a nivell europeu, en la Pro League i en els tornejos de l'EHL,
d'Europa. Ja s'està veient des de fa unes temporades aquest, el hashtag en el Twitter que diu jo, que és Equally Amazing, en el que es dona a conèixer i es potencia molt aquest, aquest arbitratge mixte en què dones arbitren homes i homes a dones, i que per mi una mica Europa està marcant aquest futur imminent que està arribant ja a tots els països i que tothom vol establir en la seva federació per no quedar-se enrere. Ja sé que no és una pregunta que agradi molt, però què és més fàcil arbitrar, dones o homes? O és el mateix? Jo crec que és el mateix. Sí. Al final és un tema de caràcters i de saber lidiar amb el tipus de partit, et diria, perquè cada partit és diferent, i al final a vegades et trobes en partits amb un femení superdifícil per al que s'estan jugant i amb un masculí que també suposa un repte per al que significa el partit. Si ara et ve una nena de 16 anys, que és quan tu vas començar amb l'arbitratge, que és una nena molt petita, i et diu jo vull ser àrbitre, què li diries? Que no tingui por, que s'atreveixi, que sempre tindrà temps de tirar enrere o de deixar-ho, però que al final l'arbitratge és una manera de viure el hockey d'una altra perspectiva, que jugant ja ho hem fet molt temps i es pot seguir fent, que ho pots compaginar-ho amb tot, i que és un món apassionant que molta gent desconeix i que quan t'hi trobes el vius d'una manera que és difícil d'explicar, si no el veus. És molt sorprenent veure un àrbitre que parla amb aquesta passió de l'arbitratge, que sempre sembla que hagi de ser doncs, el petit o feo de l'esport, no? I en canvi doncs, és una vessant que si es viu amb passió, com fas tu i la teva família, doncs realment és molt maca. Moltes gràcies, Sandra. Tenim sempre una última pregunta. Quina creus que és el teu moment estel·lar de la teva trajectòria? Quin diries? Doncs a nivell d'arbitral em quedo amb aquest 2022 a Ghana, amb aquesta Copa de Nacions d'Àfrica. Va ser el primer torneig internacional que he tingut i és el que em va fer vibrar per seguir tenint ganes de seguir lluitant pel que vull. I crec que, a més, a Àfrica, que és un continent que em va donar, doncs, vaig viure una experiència molt més enllà del hockey, a nivell cultural, i on vaig veure que moltes vegades aquí ens queixem de coses que allà no hi donen cap importància. I això també, bueno, crec que aquesta temporada, aquest segon final de temporada, m'ha portat moltíssim, m'ha omplert molt. I pitar aquesta final de Ghana contra Sud-àfrica em va donar molta energia per seguir on estic avui. Sí, doncs sí. Moltes felicitats. Tant de bo cada cop més àrbitres en el món de l'hoquei i de l'esport en general. Molta sort de cara a aquest europeu sub-21 a Bèlgica. Et seguirem la pista i gràcies per venir. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. All the little boys come to back it down. You've been running this shit right to the ground. Look at them care to the top. I'll take a hard look at who's the boss. It's a woman's world.